Bé, jo voldria aprofitar aquesta nova píndola reflexiva per exposar-vos i presentar-vos el nou número de la revista Qüestions de Vida Cristiana, que fonamentalment, com alguns de vosaltres sabreu, doncs, és una revista de pensament cristià que coeditem conjuntament la Fundació Joan Maragall i l'Abadia de Montserrat i que dediquem aquest darrer número al que hem titulat com el futur del treball. Es tracta d'un monogràfic que es va concebre ja abans de l'aparició de la Covid, perquè el món del treball, com sabem, en el nostre context occidental ja fa temps que està experimentant transformacions i mutacions importants, però les conseqüències actuals de la pandèmia, amb un impacte profund sobre el món laboral, ha posat encara més en evidència la necessitat de tractar a fons aquesta qüestió. Vivim en societats treball-cèntriques, això és indiscutible. Vol dir que el treball ocupa un lloc central en les democràcies liberals occidentals i qualsevol canvi en el món del treball afecta directament a totes les esferes de la vida personal i social. És evident que la salut i els sistemes de salut dels quals ens hem dotat tenen una importància de primer ordre. Aquests dies sentim metges, sentim epidemiòlegs, sentim polítics que ens diuen i ens recorden que la prioritat avui, ara, és mantenir la viabilitat i el funcionament del sistema sanitari, perquè és l'escut de la societat. I és veritat, no ens falta raó, cal que fem el que sigui necessari per preservar-lo. Però també és veritat que sense treball tampoc no hi ha sistema de salut possible. Vivim en societats, com deia, en les que el treball té un rol cabdal. En primer lloc perquè és, o hauria de ser, si més no, una font d'identitat i de realització individual. També perquè és la condició de possibilitat per construir projectes de vida compartits a nivell de parella, a nivell de família, o per participar, en definitiva, de la vida comunitària i de la vida social. I, finalment, el treball també és el que fa possible el sosteniment d'unes polítiques públiques i d'un conjunt de prestacions, precisament, sobre les que es basa l'estat del benestar. Sense treball no hi ha estat del benestar i, per tant, tampoc no hi ha un dels pilars d'aquest estat del benestar, que és el sistema sanitari. Bé, aquest és el rerefons que justifica aquest monogràfic, però entrant una mica més en els continguts, diria que si fa uns anys un dels grans debats de fons era el de les conseqüències de la robotització o de la automatització del treball de les societats capitalistes avançades amb una atur estructural important i que va donar pas a pronòstics de tota mena a partir sobretot dels anys 80 i 90 del segle XX, fins i tot a la coneguda tesi de la fi del treball. Ara em ve fàcilment doncs, al cap aquell assaig del paro al ocio, per exemple, de Lluís Racionero, traspassat precisament aquest mateix any. Doncs avui, sobretot, diria que el tema estrella és el del treball online o el teletreball. La pandèmia ens ha fet adonar de les possibilitats que genera, en alguns sectors almenys, aquest nou entorn, aquesta tendència que ja existia, que ja anava creixent, però que de cop i volta s'ha disparat, avançant de sobte, algunes fases que probablement haurien arribat igualment amb el temps. Però tampoc no hem de perdre de vista els efectes perversos o els riscos seriosos, alguns, que pot comportar també aquest procés. I això, entre d'altres coses, és del que tracten de manera molt complementària, molt aprofundida en aquest número de qüestions, filòsofs i sociòlegs com Daniel Innerarity, Francesc Torralba, Antonio Gómez Villar o David Murillo. Alguns d'aquests autors aborden, per exemple, com aquest nou paradigma obre la porta a noves formes subtils, moltes d'elles, d'explotació. La vida sencera, tots els espais de la vida de l'individu, es converteixen en mercat potencial i en rendiment directe o indirecte de treball. Un segon pack, un segon conjunt de temes importants, sens dubte, és el de la creixent precarització del mercat laboral. Avui el treball ja no és una garantia segura contra l'exclusió social. I la mostra d'això és que a Catalunya, per exemple, una de cada cinc persones té una vulnerabilitat relacionada directament amb l'ocupació. I d'altra banda, diria l'aparició, o més aviat la presa d'una major consciència, potser, de les noves bretxes i de les noves formes de desigualtats socials, generacionals, de gènere, vinculades al treball. Avui segurament que només una minoria de la població es pot plantejar realment la feina com una via de realització personal, perquè de fet l'atur estructural sostingut el que ha comportat és un empitjorament generalitzat de les condicions de la classe treballadora.
Al mateix temps, ens hem adonat també doncs, que recentment com algunes tasques que per les circumstàncies que vivim ara considerem o es consideren que són essencials, doncs, també estan sotmeses a unes condicions de protecció i de retribució francament molt fràgils i molt minvades. Pensem, per exemple, en els treballadors i treballadores que depenen d'empreses vinculades a les plataformes digitals de distribució de productes, de repartiment de menjar, etc., per exemple, o altres col·lectius de sectors igualment considerats essencials, per no parlar de les reivindicacions laborals que fa temps que mouen una part important del col·lectiu mèdic, d'infermeria i dels sanitaris en general. Aquestes són algunes de les derivades que aborden extensament en els seus articles doncs, Jordi Busquet, Desiree García i Míriam Feu. I finalment, com és habitual en una publicació com Qüestions, i és una aportació molt pròpia i singular de la nostra publicació, l'abordatge de tots aquests temes des de la doctrina social de l'Església i des de les possibilitats d'anàlisi que ofereix aquest marc. És el cas de l'article del teòleg Joan Costa, per exemple, o més específicament també des de l'ètica, l'abordatge des de l'ètica i l'espiritualitat pròpiament cristianes, com fa Sebastián Mora en el seu article, professor de la Universitat Pontifícia de Comillas. Esperem, doncs, que aquest nou número de qüestions sigui del vostre interès i qualsevol persona que vulgui adquirir-lo o accedir-hi pot posar-se en contacte amb la Fundació Joan Maragall a través de la seva pàgina web.